Al minut 6, entrada molt dura de Juanma, que deixa tocar Thomas. El migcampista acabarà substituït per Martí poc abans del descans. El primer avís seriós se'l dona el Numancia. Al minut 12, xut potent de Natalio, que surt rebutjat pel travesser. Els sorians avisen primer, però és el Mallorca qui s'avança al marcador. Al minut 20, bona jugada de Gemet a l'àrea. L'israelià fa la centrada i Alejandro Alfaro acaba de cap. Amb 459 minuts del Mallorca sense marcar. A la segona part, els mallorquinistes tenen ocasions per fer el segon. Al minut 59, Emilio Onsue no encerta amb la seva vaselina. A la jugada següent, el mallorquí torna a ser protagonista, ara per fer una bona passada que Gemet no remata i que acaba amb un xut creuat d'Àlex Moreno. L'equip de Carreras perdonava i ja sabeu que diu la famosa cita. Cuando tienes ocasiones y no las metes, bueno, te puede llegar a condenar, ¿no? Els errors del Mallorca d'atac desperten el Numancia. Les ocasions locals comencen a aparèixer i la feina per Miño s'acumulava. El català salva el gol de Julio Álvarez. L'ex-mallorquinista posava el perill des de la cantonada. Doble ocasió del Numancia. Primer amb una rematada al travesser de Juanma i després un xut de Regalón que Miño desvia. Però el porter res no pot fer al minut 73. Un nou corna, una nova rematada de Regalón i que aquesta vegada acaba en gol. No ens havien fet mai cap gol d'estratègia. Sabíem que Julio centrava molt bé. Avui ens l'han fet. Bueno, doncs això és anar corregint. L'empat manté el Mallorca a un punt del descens, però amb una jornada manco per assolir la permanència.